a la Biblioteca de Catalunya. Aquesta entrevista la fem abans de veure l'obra, perquè l'obra és tan intensa i dura tant que no us volem emprenyar després, perquè... Molt bé, molt considerat per part carrera segura. Molt considerat per part I també començo felicitant-vos també els dos per aquesta temporada extraordinària. Tu amb els premis, amb Avinyó, com va semblar, i tu perquè, a banda de l'obra de teatre, les dues pel·lícules més taquilleres dels últims temps, Permís al Carràs, i Sostur. Això que és un factor... Casualitat. I moments que et coincideixen les coses, que a vegades et penses que serà un moment difícil, perquè ho és, acaba sent, encara que per exemple la pel·li ja l'has fet, però és que ja ens està agradant. Ens està agradant. Ens estan fent, és que ens gasten prou els nostres companys. És que passa que la funció aquesta l'hem de descomprimir per alguna banda. I sempre estem fent. I sempre estem fent. Ara veus, ja us ha de passar una altra que som la tassa que la tens per damunt la nostra. Però tot queda a casa. Tot queda a casa. Bueno, no, això que deia, que a vegades les coses coincideixen, ell ho sap més que ningú aquest estiu, que li coincidia tot. Tot el bo, tot. Exacte, i és veritat que els dos hem patat, curiosament. Potser no és tan guai que coincideixin les coses. Clar, tot té un càstig, vull dir, baixar les defenses i... No, és les dues cares de la moneda, no? El que passa que sí que és veritat que estem molt contents. I a més estem molt contents de com està funcionant aquí la funció. Perquè s'està creant unes dinàmiques i unes comunions amb el públic que són meravelloses, però realment meravellós. És un viatge molt llarg, de 3 hores i mitja, gairebé, però quan acaba, jo és de les sensacions més boniques que he rebut mai com a feedback, no?, amb el temps, perquè és un viatge que el fem acompanyats i és molt bonic, realment és molt intens. I te n'adones que la peça és una peça que és difícil de digerir i que com tot el que és difícil de digerir, tardes uns dies a pair-la, no? I que jo crec que genera debat, tal, i la gent està com emprenyada amb els personatges, però per què és així, per què tal... Perquè realment el Wise s'hagués pogut limitar a fer la tesi, l'obra basada en el personatge de l'Eiten, que té la tesi més lluminosa del conflicte, però no s'ha quedat aquí. O sigui, el Gionata explica totes les cares d'aquest conflicte i clar, hi ha un regust de boca molt trist, molt desesperant, que és la situació que estem visquent ara també, d'on està la solució. Què pot aportar l'obra a aquesta situació tan desesperant que s'està vivint? Clar, és a dir, sempre ha sigut desesperant aquesta situació, sempre, però ara és tan descarnada, tan terriblement descarnada, que realment ressona per tot arreu, és impossible. Però sí que és veritat que a part del nucli central, això que a tots ens esgarrifa, també és un home que parla de moltíssimes coses i parla de les emocions més bàsiques i de les més primàries i també de les més boniques, les relacions pare-fills, les relacions que s'estableixen quan estàs enamorat, com hi ha les impossibilitats per tirar endavant moltes vegades una manera de funcionar davant d'idees ja establertes, és a dir que són tants temes i subtemes que van sortint que la fa una obra genial, una obra gran, de les obres grans, diguéssim, que hem pogut fer. Hi ha la càrrega també, no sols de qui ets tu des del dia que neixes, sinó la càrrega que ja portes familiar, cultural, de religió, de grup d'identitat. Aquesta càrrega que tu arrossegaràs a pesar teu, a pesar que et vulguis revelar, i com aquesta càrrega t'explota, en aquest cas, explota físicament i emocionalment en un moment a Israel, en un moment en què hi ha dos bàndols claríssims. I llavors, clar, és inevitable no tenir el ressò ara, això és inevitable, però és veritat que la situa una mica abans d'aquest conflicte més recent del 7 d'octubre. La situa quan el conflicte encara hi és, però en un atemptat concret, no en aquesta situació d'aquesta perpetuïtat, d'aquesta massacre que s'està fent ara. Són tan bons que ho han explicat tot ells i no calia fer cap pregunta més. És que és clar, no, simplement, no? Ara que la teníem una mica més apamada, després de les funcions de l'estiu i d'aquestes primeres, com veieu la reacció de l'espectador? Queda sacsejat, tocat, però conscienciat al moment, però l'endemà ja no... Com veieu? Pot calar profundament? Es pot fer alguna cosa? Jo tinc la sensació que sí. Jo tinc la sensació que hi ha obres de teatre que són necessàries, perquè et mou i et revoluciona aquesta part intangible que és l'ànima, no? És a dir, que
som molt conscients de moltes realitats, de les nostres pròpies i de les que tenim al nostre voltant, però hi ha situacions que constantment fan que et revoltis amb tu mateix, amb les teves pròpies idees, i és una obra que realment mobilitza. És una obra que sempre diem que és carn d'eslògans de samarretes, perquè és constant de frases meravelloses, duríssimes, terribles, boniques, és a dir, tots els adjectius possibles. I penso que és una obra que és reveladora i te n'adones, no? A la Caraca. És una obra que és el que deia ella, no? Que manté el debat obert constantment. És aquelles funcions de digestió lenta, que el dia següent i fins i tot l'endemà encara estàs paint-la. I és fantàstic poder ensenyar-la d'aquesta manera. I fantàstic ensenyar-la aquí, a la biblioteca, i ensenyar-la com l'estem ensenyant, que penso que ho estem fent molt bé. Sí, és molt... Jo tinc la sensació d'una joia, realment, no? Que tenim entre mans, perquè l'embolcall també que hi ha aquest cop és molt especial. Està la gent molt a prop, és 4 bandes, no desvetllarem gaire, però hi ha una història amb projeccions, amb càmeres, que ajuden molt a encara tenir primers plans d'aquesta emoció. I realment, no? Realment, jo crec que Mouat té aquesta daga, aquest ganivet, que et va ferint al llarg dels seus projectes, no? I que és una ferida que després es tanca, se cicatritza, però està allà, vull dir, que no et deixa indiferent, jo trobo, les obres del Waisdi, o sigui, són diferents, són trasbalsos diferents, cada una que té, però jo crec que sí, i que sí. Jo pensava, hosti, què podem fer, perquè, o sigui, què puc fer per contribuir a que això no es perpetuï, i potser a vegades tens com la sensació d'un petit alleugiment de dir, bueno, ni que sigui dient el que estem dient a la nit, l'ànima dels espectadors o el cor o una petita part del cervell potser fa un petit clic en alguna cosa que fa que puguem ser una mica millors a la llarga i que podem vibrar durant uns instants amb la mateixa emoció, i això ens dona un sentit de comunitat que realment necessitem. Necessitem que vingueu a veure Tots els ocells a la Biblioteca de Catalunya, amb un gran repartiment, gran, tots ells, Clara Segura Carreras, Marci Cisteró, Boada, etc. I que estaran aquí fins al novembre. Esteu fins al novembre? Finals d'octubre. Finals d'octubre? Sí. Per tant, tenim mes i mig encara per veure-los. I després gener, febrer i març, gira. Gira. Molt bé. Sí. Hi ha una gran història d'amor, jo també ho volia dir, és l'únic que volia dir. Hi ha una grandíssima, preciosíssima història d'amor que la interpreten el Guillem Balaguer i la Míriam Montes, que realment és l'eix. L'eix és l'amor, ara després. Passa que els humans fem amb l'amor, després és una altra cosa, no? Però sí, és una història preciosa. Moltes gràcies. A tu! Gràcies també, Marc, per gravar aquesta entrevista. Gràcies. Ei, Marc.